Rosa Maria Creixell, benvinguda al Terrícoles. Moltes gràcies. Rosa Maria Creixell és doctora en història i autora d'un llibre que tenim aquí al costat, entre altres llibres, Palaus de Barcelona, cases senyorials i vida privada de l'aristocràcia. Sí, mateix. Bueno, és un tema que pot sorprendre un barceloní, de dir, ah, teníem aristocràcia aquí, tenim palaus a Barcelona? I la pregunta és, tenim palaus a Barcelona? Sí. Tenim aristocràcia? Tenim aristocràcia i tenim palaus. És cert que l'aristocràcia en aquest moment és molt més discreta, no es deixa veure, i és veritat que molts dels títols de l'aristocràcia catalana estan en mans de persones que no resideixen a la ciutat de Barcelona. I els palaus, perquè tothom, quan pensa en patrimoni barceloní, veu les cases de l'Eixample, el modernisme, carrer Montcada, hi ha més... El problema, bàsicament, és a què anomenem palaus. És a dir, hi ha un problema de terminologia. En realitat, palau, estrictament, seria aquell edifici aristocràtic on la persona que l'habita o la persona que hi viu té un càrrec, ja sigui polític, eclesiàstic... On viuen els que manen, diguem. On viuen els que manen, no? Llavors, allò en dèiem, allò s'anomena palaus. Si no, el que hauríem de parlar correctament seria de cases grans, és a dir, en la documentació nosaltres el que trobem és casa gran, que fa referència a casals importants que... amb el pas del temps es van annexionant, per això aquesta idea de casa gran, i després també és veritat que amb el pas del temps hi ha diferents nomenclatures. I sí que és veritat que popularment el més fàcil és parlar de palau. Però palau, referint-nos en els casals aristocràtics del carrer Montcada, per exemple, es normalitza sobretot a partir dels anys 60, quan tots aquells palaus units acabaran siguent el Museu Picasso. Els periodistes de l'època, quan parlen d'aquests edificis, parlen de palaus. Ja, no? Ja hem rebut els periodistes. El Palau Finestres i el Palau Altres, no? Sí. Abans de continuar amb els palaus i els aristòcrates, que és un tema que ja els hi puc avisar que té pas llarg. Volia destacar perquè la Rosa Maria Creixell és historiadora del moble. Sí, de fet, la meva recerca és vida quotidiana i història del moble. Jo començo amb la història del moble, diguéssim. Però, clar, vida quotidiana no és el contrari de la història, per dir-ho d'alguna manera, que són els grans aconteixements. Ja sé que no, però... A veure, estem molt acostumats o... Hi ha la tendència, o la majoria dels historiadors el que fan és macrohistòria, és a dir, aquells grans fets, no? Aquells grans esdeveniments. Però n'hi ha uns altres que ens dediquem a la microhistòria. Els dies en què no passa res també és història. Exacte, els dies que no passa res també és història. I fonamentalment, aquests dies que no passa res és els que et permeten entendre moltes vegades aquests grans esdeveniments. Això ens succeeix aquí, s'ha de dir que a França o a Anglaterra, o fins i tot a Itàlia, hi ha una tradició d'aquests estudis més de vida quotidiana, vida privada, etcètera, etcètera. I els mobles, també la Rosa Maria Creixell és especialista en el segle XVIII, que també és un tema, un segle en el qual històricament es deia que no havia passat res, i ara descobrim, hem comentat fora de càmera l'obra de García Espuche, que ha treballat amb ella. Té obres com l'ofici de fuster a la Barcelona dels 700. Sí. Fuster, mobles, i deia la doctora Creixell abans d'entrar aquí, que el de Barcelona del disseny és molt antic, que aquí sempre hi ha hagut ebenistes, fusters molt modernos. Hi ha hagut un esperit innovador i eren autèntics industrials que estaven molt assabentats del que s'estava fent a fora, quines eren les modes, què es portava. A més, no deixa de que el port de Barcelona és un punt de contacte, d'entrada d'aquestes referències, d'aquestes modes, i, per tant, ells el que no fan és copiar sense saber-ne. És a dir, hi ha una cosa que és important, que és dels fusters barcelonins, per exemple, que és el que jo més conec, que ells dominen molt bé l'ofici. I allò que, jo diria que reinterpreten més que copien, en funció del seu domini tècnic. Entenc que estudiar allò quotidià i el moble en concret ha de ser complicat per
perquè són coses que es llencen quan passen de moda. O que, si tenen valor, bueno, ho tenen col·leccionistes privats. Quin accés té una historiadora al material concret del seu estudi? No? És veritat que no és una disciplina fàcil o senzilla en aquest aspecte. Bàsicament treballem, per una banda, amb la documentació. N'hi ha molta, tot el tema dels inventaris, dels testaments. Aquí tenim una gran pista. Fins i tot els contractes que es fan quan un encarregava una peça, etc. El problema que tenim és que no hi ha hagut una sensibilitat per conservar moltes vegades aquestes peces. Llavors, aquí sí que has de fer una mica d'investigació, de veure quines són les col·leccions on te pots trobar peces, a quins museus pots trobar peces. A vegades tens sorpreses, eh? I també és veritat que el boca a orella, quan ja et va coneixent la gent, moltes vegades, de cop i volta reps un missatge que et diu: jo tinc això, no? I llavors, bueno, a vegades ho mires i dius: bueno, doncs això no és res d'important, i altres vegades dius: doncs, ostres, aquesta peça val molt la pena. Entenc que, clar, és el món del col·leccionisme també, o de les propietats privades, que és això. Anem al segle XIV? Anem al segle XIV perquè hem comentat abans el carrer Montcada, que és l'eix d'aquests palaus, que un barceloní el que entendria d'aquests palaus del segle XIV és que tenen una gran escala i uns arcs, que alguns són del segle XIX directament. Sí, exacte, però, bueno, alguns són del segle XIX, per reforma. I que molts estan dedicats al Museu del Mamut, o a quadres flamencos, o a venda de souvenirs, no? I aquí serien dues preguntes. Quines característiques tenia aquells primers palaus medievals? Aquests primers palaus medievals, que insisteixo, que serien cases grans. Cases grans. El que tenen és una gran entrada que permeten l'entrada d'un carruatge, per tant, tenen un pati central, i amb un costat una escala d'honor. En aquest pati que està a peu de carrer, segurament al final d'aquest pati, que a vegades és porticàdicis, tindrien unes altres portes que donarien als horts, que seria per als aliments, per cultivar els aliments, els safrejos, etc. I en aquesta escala noble donaria al primer pis, que seria la part més pública d'allò íntim, mentre que els segons i tercers pisos seria aquella part més íntima de la família. Però el que s'ha de dir és que en aquesta escala, fixeu-vos-hi quan passegeu, que moltes vegades hi trobareu portetes. Hi ha petites portes. Això són estudis. Moltes vegades aquests estudis es llogaven a llogaters externs. Llavors pots tenir una casa noble, una casa aristocràtica, una família aristocràtica, que en aquests estudis els té llogat a una família de sabaters. Per tant, el lloguer de pisos tampoc no és nou, diguéssim. Deduïm que Vinson, per dir-ho, el disseny és més antic, i que el problema de l'habitatge és etern a Barcelona, no? I que els milionaris o els rics aristòcrates també havien de viure d'alguna cosa, en aquest cas, de llogar. Això és sorprenent. Aquella primera planta és una mica, dius, al lloc públic. És on es feien negocis, on es rebia, per dir-ho d'alguna manera? Sí, és on es rebia, on es feien negocis. Això per viu durant al llarg dels segles, en el segle XVIII, que jo és el segle que més conec, és on hi ha les sales de recepció, les sales on rep la gent. I aquests palaus, que tenen la feixó de ser molt oberts, la gent entrava i sortia, o hi havia un porter a la porta, eren restringits, eren espais una mica públics? Sí, o sigui, a partir del XVIII això canviarà, però és que hi ha un canvi de mentalitat en el XVIII. Amb anterioritat hem de pensar que tots aquells que habiten un palau formen part de la família, és a dir, sí que hi ha el senyor i els seus fills de sang, però ell, el seu càrrec, té tots els seus criats, és a dir, formen part d'aquella casa. I allò era un entrar i un sortir. Era un entrar i un sortir. I ara la segona pregunta. Primer, tenim consciència els barcelonins d'aquest patrimoni, segon, està ben conservat o potenciat? Jo crec que no tenim consciència d'aquesta riquesa patrimonial que tenim. He de dir també que em sembla que les administracions no han sigut sensibles, no? I ho demostra el darrer cas que ha succeït del Palau Moixó. Sí. El Palau Moixó... Parlem del Palau Moixó perquè és curiós. És l'últim palau habitat per un... Era l'últim palau habitat per la família originària que el va construir. Això estava al carrer, plaça Bisbe Caçador... A plaça Sant Just. Plaça Sant Just, exacte. Plaça Sant Just. Era el palau dels marquesos de Sant Mori, i
fins fa un parell d'anys, el 2016, mort el marquès de Sant Mori. Encara hi viu la seva germana, però ja han decidit vendre el palau. Ofereixen el palau a la ciutat i la ciutat considera que no és pertinent fer aquest gasto de diners, no és pertinent comprar-lo. Què ha succeït? Se l'han venut a un estranger, a un senyor mexicà, un empresari mexicà, que possiblement el que farà és dividir-lo i fer pisos d'alt standing. Perdem... Bueno, com el segle XIV, diguéssim, llogar-lo, però sí, diferent. Sí, no? Diferent. Diferent, més, perquè perdem la fisonomia interior. I a més hi havia mobiliari original. A més, tenia tot el mobiliari original, que sí que és veritat que durant la guerra aquest mobiliari va ser tret i va ser guardat per la Generalitat, però que després va retornar en el palau. Per tant, perdem una joia del barroc català. Clar, s'entén que conservar fàbriques i patrimoni industrial és molt natural a Barcelona, però la idea de palau sembla que no sigui natural a la ciutat. No? Hem de dir, és un palau que té uns esgrafiats fora, ho dic per qui sí. Passi per davant, que era aquell palau. Les galeries Maldà també eren el palau dels barons de Maldà. Era el cinema i les botigues corresponien als horts i en el jardí. No, que primer va ser un cinema i després va ser una galeria. Potser l'únic palau que té parada de metro, diguéssim, i que és conegut, és Palau Reial, sí. Però que no és dels Reis. No. com és la història del Palau Reial? El Palau Reial, que era el palau que estava pla de palau, que era on els... Sí, aquest és l'antic, diguéssim. L'antic. Jo estic parlant de l'antic. No, després anirem al nou. L'antic és el que hi havia. A Palau de Palau hi havia un Palau Reial, que és on anaven els Reis. Reial, que era on anaven els monarques, que en el 1875 es crema, i que, per tant, el monarca es queda sense tenir una residència oficial. Va. Llavors, bueno, en algun dels seus viatges, fins i tot s'hospeda en algun palau particular. Parlant a partir ja d'Alfons XII i XIII. Alfons XIII. I fins i tot se'l va hospedar una temporada en el Ritz. No? I és en el moment en què això enllaça amb l'altre palau reial que tu m'estàs demanant, que és el de Pedralbes, sí. No? Que és una iniciativa dels Güell. No? Ells tenien aquesta finca l'havia comprat el pare del primer comte de Güell, que havien anat annexionant terrenys, i una finca molt grossa, i finalment el que es decideix és posar aquest edifici, que era una antiga masia, la Masia Coscó, al fer-li un regal en el monarca, Alfons XIII. Es fan unes reformes per subscripció popular. Es pretenia també que el govern pagués part de les obres, no ho va aconseguir. No hi ha res de nou, no hi ha res de, no hi ha res de nou. I, per exemple, la baronesa de Maldà va ser l'encarregada de crear una comissió de dames i de senyores per aconseguir diners per amoblar el palau. No? És a dir, que Alfons XIII no va pagar ni un duro pel seu palau, no? Bé. No. Ara que parlem de les dames, anem una mica a la vida d'aquests aristòcrates. La beneficència, bàsicament, era la manera d'oferir-se a la ciutat, no? La beneficència era una de les activitats principals de tota dama aristocràtica barcelonina, i jo diria que no barcelonina. Sí. És a dir, la beneficència era amb el que passaven molt de temps, no? Hi ha tot aquest component cristià, religiós, no? I, per tant, elles hi dedicaven molt de Tenim temps. Tenim la figura de Dorotea Chopitea, com la gran dama de la beneficència. La gran dama, que era la benefactora de Don Bosco aquí a Barcelona. Sí. Dorotea de Chopitea està emparentada amb els Codolà, que són els de la granja Codolà, no? El primer zoològic. Que va vendre la seva col·lecció d'animals vius a l'Ajuntament de Barcelona per fer el zoològic, i que els seus fills acabaran donant la granja vella dels Martí Codolà als salesians, perquè Don Bosco és el fundador dels salesians. I no només feien beneficència, sinó que eren, diguéssim, carn del que avui seria Telecinco, per dir-ho d'alguna manera, no? Hi havia tota una socialité, hem comentat, Madronita Andreu, la filla del doctor Andreu... Isabel Llorà, que era una altra de les grans socialités, que ella, a casa seva, a més, ella no vivia en un palau, ella vivia en un xalet.
La seva residència es coneixia com el xalet dels Andreu. Per què? Perquè tenia una estètica alpina, no? El xalet era si semblava alpí, diguéssim. Si semblava alpí, sí. Un hotel amb diacrític en francès... L'hotel particulier, que en diuen els francesos, serien aquesta casa... Aquelles cases de l'Eixample, no? Sí, la casa de Palau. Tots aquests palaus que es van construir, per exemple, al Passeig de Gràcia. Això es deien hotels. Sí. Eren en francès. I després les torres, entenc que és el que es feia a Horta. Les torres, no? Les cases torres, serien aquella segona residència que tenen fora de la ciutat. Doncs ja saben que si passem pel Passeig de Gràcia són hotels, hotels particulars, xalets o... només hi ha un, i l'altre són torres. Deia la senyora Llorac, sí, que eren, però entre els barcelonins eren figures populars, eren famoses. Eren figures molt conegudes, perquè tenien una vida social molt activa. No podem oblidar que estem parlant en realitat del teatre, de la sociabilitat. És el fer-se veure, per exemple, a l'hipòdrom. A l'hipòdrom i al tennis eren dos espais per fer-se veure, no? Per mostrar-se, sí, per ser vist. No? Parlem del tennis, perquè hem vist fotografies del llibre, i aniran sortint, que es veuen unes dames jugant a tennis, i després parlarem d'automòbils. L'aristocràcia barcelonina era moderna, estava, diguéssim, preocupada per estar... Jo penso que sí, que a més a més era molt moderna. Era una aristocràcia que està molt connectada amb l'exterior, viatja moltíssim, ja no només viatgen a la cort, sinó que ells viatgen a l'estranger, París és una referència per ells, alguns d'ells envien els seus fills a fora, a passar a fer estades a fora. Per exemple, si tu mires a la premsa, els ecos de societat, que en diuen, sí, no? On anaven quan es casaven, quins viatges de nuvis feien, no? Doncs Cannes, París, Londres, Berlín... Perdó, són això, destins... Això és el que es diu la història quotidiana, no? Això és la vida privada, la història quotidiana. Que preguntàvem al principi, no? Ecos de societat, gent que es casa, gent que viatja, no? Exacte. I que dona tanta... Per tant, aquella pregunta que tu em fas, de si són populars, són coneguts, sí, clar, o sigui, estan... I juguen molt a tennis, oi? Juguen molt a tennis. A veure, el tennis... En aquests moments, finals del 19, principis de 20, podem dir que hi ha una evolució en l'esport i comencen a aparèixer molts d'esports. Hi apareixen uns esports que ràpidament són molt populars i que les classes menys benestants ràpidament els exerciten, com pot ser la boxa o com pot ser el futbol. Sí, val? I esports aristocràtics. Però, en canvi, hi ha uns altres més aristocràtics, que, entre els quals sobretot destaca la hípica i el tennis. I hi ha una activitat... Ara en parlarem, és molt curiós, ens explicava. Tinc aquesta fotografia d'un cotxe en una tarima, que la podem veure millor si la punxem. Això era un concurs d'elegància en automòbil. Exacte. Això a partir del 1910, durant uns anys, cada any es feia un concurs d'elegància de cotxes que, si no recordo malament, evidentment ho patrocinava una casa de cotxes. Sí, això tampoc ha canviat, no podia, veus? No podia ser d'una altra manera. I llavors el que feien era engalanats, feien tot un recorregut per al Passeig de Gràcia. Perquè els agradava molt les gincames, també. Una de les activitats dels nostres aristòcrates... Sí, de l'oci vinculat a la hípica. O sigui, a la hípica, bàsicament, hi havia dues coses. L'anada a l'hipòdrom, a les carreres de cavalls, sí, que aquí et trobes l'aristocràcia, però les classes menys benestants també hi anaven, no? Evidentment, amb unes altres llotges, amb unes altres condicions, amb uns altres preus. I les gincames. I les gincames. Pensem que això? Tota aquesta aristocràcia, o quan ara nosaltres passem pel Passeig de Gràcia i veiem el Palau Robert, no? I diguem els jardins del Palau Robert, allà hi fan tant molts metres de terra, perquè allà tenien un jardí molt gros amb unes cavallerisses. Tots aquests aristòcrates tenen cavall propi, la majoria tenen cavalls propis. Sí. Una de les activitats que feien, la porten d'Anglaterra o la copien d'Anglaterra, és el que anomenaven els paper rallies, que era una gincama amb cavall en la qual sortien des de casa seva, per exemple, el marquès de Marianao, Salvador de Samà i la seva família, que vivien Passeig de Gràcia amb Gran Via, convidaven... On els taxis s'estableixen. Convidaven en els seus amics,
podien arribar a ser uns 30 ginets, sortien de casa seva a les 9 del matí i feien... A cavall, pujaven a cavall, passeig de Gràcia. A cavall, baixaven passeig de Gràcia, agafaven Gran Via, passaven per el que ara seria Plaça Espanya, tiraven Hospitalet fins a Cornellà i normalment anaven fins a una segona torre, una segona residència d'ells. Al llarg del camí hi havia un joc de pistes a través de papers de colors, es feien dos equips, hi havia unes pistes falses i unes pistes verdaderes. Sí. No? Llavors, qui arribava a les pistes verdaderes t'aportaven més ràpidament a la casa. O sigui que a principis del segle XX o finals del XIX un barceloní es podria trobar una colla d'aristòcrates a cavall perduts per les pistes falses, perduts per Barcelona, de voltant, bueno, no? Més que Barcelona, possiblement a les afores de Barcelona. A les afores de Barcelona. Sí, però, clar, també clar. Et podries trobar un ramat de cabres venent llet. Sí, sí, coincidia tot, no? Coincideix en aquest moment, no? Hem parlat del Palau Moixó, anem a veure l'estat una mica d'alguns palaus, perquè és curiós, no? El marquès de Sant Lleí, comentaves, hi ha un Calcedònia. Sí, era el Palau Marimon, sí. Hi ha un Calcedònia, una mica més amunt, també aquí a Porta de l'Àngel, hi ha el Palau Solterra Barberà. Sí, que hi ha... Ara hi ha una botiga de roba multimarca, però la història d'aquest palau seria que durant la guerra és confiscat per la gent d'UGT, sí. Quan ells el recuperen a l'any 44, durant un temps i continuen visquent, en els anys, al cap d'uns anys, Josep Porter, el bibliòfil, lloga el palau i estableix la seva llibreria. La llibreria Porter, sí. Que va ser tan coneguda, que a més tenia una clientela molt bona entre els seus clients. Hi havia la Biblioteca Nacional de Washington, per exemple, no? Ells intenten o respecten al màxim l'estructura del palau. Ells... quan deixen la llibreria, quasi a finals del 80, els descendents decideixen vendre. I, bueno, i munten un Euro Disney. Un dels negocis que hi ha hagut en aquest palau ha sigut la primera i única botiga d'Euro Disney que hi ha hagut i que va durar 3 anys. Això està al Portal de l'Àngel. Un palau, exacte. Que està al Portal de l'Àngel. Sí. I parlem d'un cas curiós, que és el cas del Palau del Marquès de Palmerola, sí. Que és un palau on Ferran Adrià té el seu laboratori, és al carrer Portaferrissa. El carrer, sí. I un fotògraf molt conegut, sí. Otto Muro... Sí. Compra un espai. Jo penso que és l'exemple, si abans he parlat de la poca sensibilitat de l'administració, aquí s'ha de lloar la sensibilitat de persones com Manel Otto Muro, no? Que ell, bueno, a l'edifici és veritat que es parteix, no? I que se'l queda diferent a gent. Jordi Lavanda amb un costat, Ferran Adrià hi té el seu laboratori i taller, i Otto Muro es queda la part del que seria el Saló Noble. Sí. I quan comença a restaurar, o com comença a arreglar-ho, perquè ell ho volia tenir, o ell ho lloga, o ell ho compra, per fer un gran estudi fotogràfic. Què succeeix? Que quan comença a restaurar l'edifici, se'n dona compte que allà hi ha pintures, fa venir especialistes, els especialistes determinen que són del Bigatà, llavors ell tenia una opció, que era tapar-ho... Bigatà és un pintor del... Del 18, també. Clar, ell, amb molta sensibilitat, el que fa és assumir personalment una restauració d'un espai que ja no li servirà per al que ell volia, sí. I salvar un patrimoni que a mi em sembla que és, sí, és un patrimoni Maria, fantàstic. Sí. Perdó, buscarem aquesta fotografia. L'han vist els nostres espectadors? Serien aquests interiors, potser? No. És aquesta. L'hem trobat a la primera. Bueno, tenia un pòssit posat, eh? Hi ha una mica de trampa. Una mica de trampa. Bé, jo no sé si es podrà veure, però clar, és un... Ara, espera't, així, més o menys, no? Ara ho faig bé? Bueno, més o menys bé. Sí, així. Sí. Ah, la veia bé, no la mou res. Bé, em diuen que no la moc. No la moguis. Però, clar, és un cost particular. És un cost particular, no va tenir cap ajuda... I jo penso que és admirable, que se li ha de reconèixer, que s'ha de dir sempre, no? Quins palaus es poden visitar, d'aquests particulars, eh? No dic jardins i coses d'aquestes. Es poden visitar o encara podem trobar aquest aire?
Sí, hi ha alguns palaus que es poden visitar. Per exemple, aquí sí que s'ha de dir que també hi ha hagut tota una sèrie d'iniciatives particulars convertides en negocis que ens permeten descobrir... En Calcedònia, som. Bueno, sempre posen el cafè meu, però no. Sí, quan anem al Calcedònia hem de mirar els esgrafiats. Sí, no, perquè pobre, bueno. No, però, per exemple, hi ha una empresa que es diu Cases Singulars, que es dediquen a obrir palaus, no? Ah. De fet, el Palau Moixó fins sí. fa poc estava entre els palaus que ells obrien i, per exemple, la casa del pintor Logué Junyent, em sembla que també l'ensenyen, és a dir, hi ha tota una sèrie de palaus que elles són dues noies, han aconseguit obrir-se, no? I fan visites comentades, no? Queda un últim... Anava a preguntar si el palauet dels Undergarín entra dintre de l'interès de la Rosa Maria Creixell. No, o encara no, falta uns anys. Potser d'aquí uns anys. Potser va ser l'últim palau conegut, no?, de Barcelona, sí. Però a part d'aquesta anècdota queda el palau del Muñoz Ramonet. Sí, el palau del Muñoz Ramonet... Que ha sigut famós pel tema del patrimoni, el litigi de les obres, de les obres artístiques que hi havia. De fet, el palau del Muñoz Ramonet, ell no el construeix. Aquest era el palau del marquès d'Alella. Sí. Aquest era el palau de la família Fabra, que, a més, dos van ser alcaldes, el sí. Camil i el Ferran van ser alcaldes. De la Fabra i Coats i l'Observatori Fabra. Exacte, l'Observatori sí. Fabra. No? I té interès quan es pugui accedir, diguéssim, com a palau? Sí. Té un interès arquitectònic o només... A mi em sembla que sí, clar. Aquesta pregunta home, a mi és... Home, sí, és potser la pregunta que menys no sentit que no... que he fet mai, oi? Però no, bé, sí, però no, som... no, no dic sí. per si... No, per l'estructura... Estem a temps encara de poder sí, gaudir sí, d'un sí. casalot d'aquesta. Sí, perquè si jo no recordo malament, té una estructura similar a altres palaus, com el del Pérez Samanillo, el que ara és l'actual Círculo Ecuestre, ah, no? Bueno, clar, que, sí. que tenen també. Aquestes grans escales, no? I que eren palaus que en el moment en què es fan són palaus molt moderns. Sempre al voltant de les escales, sempre amb problemes immobiliaris. Rosa Maria Creixell ens ha portat part de la seva obra per un llibre molt i molt recomanable, que és aquest Palaus de Barcelona, Cases Senyorials i Vida Privada de l'Aristocràcia. Moltes gràcies per haver vingut al Terrícoles. Gràcies a tu per convidar-me.